Hola, em diuen Rebeca i m'agradaria contar-vos un poc la meva experiència que he tingut d'Erasmus Pràctiques a Anglaterra i en concret a l'empresa de traducció i interpretació Global Translation Services a Birmingham. Aleshores, començaré un poc contant com ha sigut la meva recerca de viatjament. Per a mi no ha sigut difícil, no li vaig dedicar massa temps, ja que em van acceptar a una residència d'estudiants i vaig pensar que era una bona forma de conèixer a més estudiants. Aleshores, vaig entrar a l'empresa i reconec que no pensava que seria així, ja que jo m'esperava que faria més traduccions, però en realitat he estat fent altres tasques molt diferents. Tanmateix, estic molt contenta d'haver-les fet allí perquè he pogut anar a observar l'interpretació mèdica en un país on està molt desenvolupada la interpretació als serveis públics, no com en Espanya, i això ha sigut molt important per a mi, perquè m'he donat compte de que és una cosa que m'agrada molt i potser és el que vull fer al futur. També contaré que l'ambient de l'empresa al principi em va resultar un poc difícil, ja que Birmingham és una ciutat molt multicultural i en la meva mateixa empresa la portaven uns pakistanis musulmans i en realitat també el comportament dels anglesos també és un poc diferent als dels espanyols i no eren molt oberts. Però el que al principi pensava que em podria ser molt complicat per a mi, al final em vaig poder adaptar i jo crec que això és molt important, saber adaptar-se en el teu lloc de treball. A més, al final l'empresa es va portar molt bé amb mi i em va fer una carta de recomanació per a futures agències que em puguen contratar i jo crec que això em possibilitarà buscar feina a l'estranger en un futur. I jo crec que l'haver fet les pràctiques a l'estranger t'ajuda molt en un futur perquè és un plus per a la recerca de treball i a més jo he pogut practicar l'anglès perquè havia de desenvolupar-me en un entorn de parla anglesa. Al treball l'únic idioma vàlid era l'anglès, jo havia d'agafar les cridades en anglès i en definitiva això. I per últim m'agradaria donar les gràcies a l'OIP per haver fet possible aquesta experiència, ja que amb la seva ajuda financera he pogut portar a terme aquesta experiència.